aclarí que el personatge porta una perruca i l'espectador ja ho veu. Penseu que ho volem enganyar. No hi ha res com tenir un bon... Vita, vita, no hi ha res com tenir una bona... Tu compara, no? Tu compara... Compara, compara... Compara amb aquest tio. El meu guapo sóc jo, eh? Què me trobo? Super rejuvenit, no? Mariona! Mateo! Thank you.
Fantàstic. Merci, eh? Bravo, bravo. Bravo a tots. Bravo.